Sí, tenim un problema. Per una banda es dona la impressió que tenim molta llibertat, però la llibertat es pot practicar en determinats punts de la ciutat molt concrets. Fora aquests punts ja no és tan fàcil practicar la llibertat. Efectivament, això vol dir que l'homosexualitat, la diversitat sexual no està habitualitzada en absolut i cal fer una feina molt grossa encara endavant. I tenim problemes molt serios perquè l'Església continua explicant a les escoles que la sexualitat és una cosa que es relaciona amb una abella i una margarita. I a les escoles que no són tan cristianes parlen d'un home i una dona. I en el capítol de l'assignatura de la ciutadania, que jo no he investigat però me l'imagino, perquè em sembla ser que més és així, hi ha un capítol que parla d'homosexualitat. En fi, no, la cosa no és així. No necessitem un capítol que parli d'homosexualitat. Necessitem que tot el llibre deixi transmetre que pot haver-hi hetero, bi, homo, poli, multi... Necessitem això, que sigui transversal.